sí. Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada sobre transparència i compromís fiscal. En primer lloc, vull agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya que avui ens acull a la seva seu la possibilitat d'organitzar conjuntament aquesta primera jornada de debat i diàleg sobre un tema que realment ens ocupa i preocupa com a administració tributària que som. També vull agrair la participació en aquesta jornada d'experts universitaris i l'assistència de representants de les agències tributàries de Suècia i Noruega, que en un moment com el que a ningú ens escapa complicat s'han desplaçat fins a Barcelona i que ens aportaran la seva visió. Welcome to Catalonia and many thanks for attendance this meeting and share your knowledge and experience. I també vull agrair al professor Fernández Alberto del Consejo Superior de Investigaciones Científicas por estar hoy entre nosotros. Muchas gracias. Com a director de l'ATC, veig aquesta jornada com un primer pas endavant en diverses direccions i totes elles, la veritat és que són motiu de satisfacció. El primer motiu de satisfacció és que encetem una relació entre el món de l'acadèmia, una relació de debat, d'intercanvi d'idees, d'impressions, com deia, entre el món de l'acadèmia i el món de la gestió i administració tributària. Que aquesta línia de relació ens ha de permetre actualitzar i millorar les nostres línies d'actuació. Ens ha de permetre definir les nostres estratègies i els enfocaments de la nostra activitat amb una única voluntat, evidentment, que és millorar els resultats, ser més eficaços i, a la cap i a la fi, donar un millor servei al contribuent i a la ciutadania. I, lògicament, ens permetrà aquesta jornada descobrir noves tendències i aprendre del que altres persones en altres contrades probablement ja han investigat i han reflexionat sobre això i han arribat a conclusions. Així, per exemple, avui tenim el professor Boxberg, que és representant de l'Agència Tributària de Suècia, que ens parlarà sobre un tema que realment és d'actualitat i que a nosaltres doncs, ens afecta molt directament, que és sobre l'ètica en el tractament de les dades fiscals. Les administracions tributàries cada vegada anem més a fer servir eines tan potents com poden ser el Big Data, a fer creuaments sobre dades i probablement podem arribar a envair espais personals i espais privats i probablement, a més, tenint en compte que properament hem d'implementar el Reglament Europeu de Protecció de Dades de caràcter personal, doncs la seva intervenció ens donarà llum de com aconseguir un equilibri entre aquest potencial de les eines tecnològiques i el respecte al tractament de dades de caràcter personal. Un segon motiu de satisfacció, com deia la Eulàlia, és que avui es presenta una monografia, un treball elaborat pels professors Noguera i Campuzano, del grup de Sociologia Analítica i Disseny Institucional de la UAP, que ha comptat amb la participació de diversos professionals i diversos companys de l'ATC. Per això, evidentment, doncs em trobo molt satisfet de que puguem presentar aquest treball i nosaltres haguem participat. Aquest treball sobre la transparència i el rendiment de comptes per part de l'administració ha de permetre millorar el que després veurem, que és la moral fiscal i per tant, el compliment fiscal voluntari dels ciutadans, que ha de ser un altre exemple de com la col·laboració entre el món de l'acadèmia i l'administració pot donar fruits a nivell pràctic. Com heu vist, el títol de la jornada és transparència i compromís fiscal. Aquests són dos aspectes en els quals l'ATC sempre li ha donat molta importància. A l'ATC, com és lògic, arran de la llei de transparència i accés a la informació pública, vam encarar aquest tema, a banda de que per l'obligació legal de la pròpia llei, vam encarar aquest tema donant-li molta importància. Primer, des d'un punt de vista, evidentment, formal. I segon, perquè entenem que una bona informació al contribuent és una garantia de proximitat i de transparència per part de l'ATC que ens ajudarà
a ser una administració tributària eficient i propera al ciutadà que volem. En aquest sentit, l'ATC, si aneu a la pàgina, a la nostra pàgina, a la nostra web, podreu veure que publica la informació que, lògicament, la normativa ens imposa, és a dir, publiquem, podeu trobar les nostres memòries, podeu trobar la fitxa personal dels càrrecs i, d'altra banda, també donem resposta a totes les sol·licituds d'accés a dades o, per exemple, també fem publicar l'agenda del director. Però, a banda d'aquest aspecte formal, l'agència també vol anar una mica més enllà i el que pretén és rendir comptes en els ciutadans. Així, per exemple, a la nostra mateixa web podeu trobar una carta de drets del contribuent amb uns indicadors de seguiment i amb uns objectius respecte a aquests indicadors de seguiment. És a dir, nosaltres el que volem és rendir comptes a la ciutadania d'uns estàndards de qualitat que nosaltres assumim com obligatoris i li transmetem a la ciutadania si estem assolint aquests objectius que ens hem posat com a drets del contribuent. I també en aquesta mateixa web també podeu trobar una carta de serveis dels serveis que prestem a l'Agència Tributària de Catalunya. Això pel que fa a la transparència. I el títol també ens diu compromís fiscal. I aquest és clar que també és un altre element fonamental, ja que a l'ATC, des de l'any 2015, tenim el Pla de Lluita contra el Frau Fiscal, és un pla de caràcter quadrienal, va de l'any 2015 fins a l'any 2018, i dins d'aquest Pla de Lluita contra el Frau Fiscal tenim un bloc de mesures que qualifiquem com a facilitadores del compliment. És a dir, l'Agència Tributària de Catalunya, evidentment, gestiona i comprova, com no pot ser d'una altra manera, fa tasques de control sobre els tributs que gestiona. Però, a banda d'això, estableix i s'imposa l'obligació d'adoptar mesures per la prevenció del frau. I entre aquestes mesures, per exemple, ens trobem les mesures de conscienciació fiscal i la política de comunicació. Dins de la política de comunicació, probablement, podem incardinar la jornada d'avui. I dintre les mesures de conscienciació fiscal, us he de dir que l'ATC participa en el programa EFEC, pel qual donem als alumnes de les escoles, si no estic errat, de quart d'ESO, doncs, alguns conceptes sobre cultura tributària i els incompliments i les conseqüències de l'incompliment i del frau fiscal. Per assolir aquest compromís fiscal, que és un altre dels temes que avui ens plantegem, en un país que, a més, no, segons les darreres dades, ens trobem en una economia submergida al voltant del 22% i en els quals moltes vegades la població no percep que el que paga és just i que, a més, percep inclús que el sistema fiscal és injust, cal que cadascú de nosaltres tinguem la sensació, revertim aquesta percepció, tinguem la sensació de que hi ha una relació entre l'esforç en el qual contribuïm i els serveis que nosaltres rebem d'aquesta societat. I per tot això estem convençuts que s'ha de treballar amb mesures d'informació i transparència des de l'administració, i en aquest cas des de l'administració tributària, amb actuacions, evidentment, de conscienciació i sensibilització de la població. Per tant, la transparència i la rendició de comptes per part de l'administració tributària resulta imprescindible per la creació d'una model fiscal, com veurem durant la jornada d'avui, que a la cap i a la fi ens ha de conduir a un increment en la nostra eficiència i a una millora de la gestió. I com a tercer motiu de satisfacció, he de dir que la jornada d'avui la prenem com un exercici d'escolta i d'obertura a la societat per part de l'administració. L'Agència Tributària de Catalunya, el 4 de setembre, va obrir 28 oficines, per un total de 32 oficines tributàries que tenim, 19, diguem-ne, les quals són titulars, i 13 oficines compartides amb altres administracions. A banda de la xarxa d'oficines de finestreta única, que podríem dir, que és tota la xarxa de tributs de Catalunya
amb convenis amb les diferents diputacions. I amb això què vull dir? Doncs que la jornada d'avui és una jornada a la qual nosaltres el que volem és aproximar-nos a altres àmbits de la societat. L'administració tributària s'ha d'obrir, ha de deixar pas a aquella administració tributària tancada, freda, distant, per ser una administració tributària pròxima i a la ciutadania i que rendeix comptes a la ciutadania. Per això entenem que aquesta jornada ens ha de permetre aconseguir una proximitat i una transparència que ens interessa molt. Volem, a banda d'apropar-nos a la societat, escoltar aquesta societat, escoltar altres àmbits de la societat, com són el món acadèmic i com hem escoltat també altres àmbits de la societat, com poden ser els intermediaris fiscals o com poden ser les associacions professionals que s'han consagrat en el darrer Codi Tributari amb la creació del Consell Fiscal. Per tant, aquesta jornada, diguem-ne que per nosaltres és un triple motiu de satisfacció. Per una banda, com deia, participem en el treball de recerca, ens obrim a la societat i, a més, encetem una línia de relació amb el món acadèmic. És per tot això doncs, que vull reiterar els agraïments als qui han fet possible aquesta jornada, que espero que no sigui la darrera, tot i que les circumstàncies no ens ho permeten garantir-ho, no? I us animo a gaudir-ne, a participar en el debat i la reflexió i, sobretot, a recollir les propostes i idees i a intentar, en la mesura del possible, traslladar-les a les nostres organitzacions per poder seguir millorant la qualitat dels serveis que prestem als administrats i contribuents de Catalunya. Moltes gràcies i molt bona jornada a tothom.